poca gent coneix, que per exemple Jackie Chan, quan ningú sabia qui era Jackie Chan, va rodar Los Supercamorristes i té una escena rodada al barri de Gràcia. Aquesta és una de les curiositats que recullen el llibre Guia secreta del cine en Gràcia. L'autor, Jordi Izquierdo, ha recorregut el barri durant 17 mesos per descobrir anècdotes, visitar productores i preguntar pels secrets dels rodatges de més de 70 pel·lícules. Va esbrinar que durant la gravació de Fràgils de Jaume Balagueró, la protagonista Calista Flockhart i el seu marit Harrison Ford van sopar a la cantina del carrer de Torrijos. També que durant la gravació de la pel·lícula El Cuerpo, la premsa del cor va confondre una boda a la ficció amb la realitat a la plaça de la Virreina. Havia per aquí un periodista de la premsa del cor i ho va veure així de refilón i va començar a fer fotos quan sortien de rodatge, no? I llavors això es va publicar a la premsa del cor dient l'estranya boda de Belén Rueda i Hugo Silva, no? Els carrers i els edificis de Gràcia han estat el plató de moltes pel·lícules. Una de les més conegudes és Todo sobre mi madre, filmada a la Casa Ramos. Però també ho van ser el Pargüell, la Casa Vicenç o la plaça del Diamant. El carrer de l'Or, que surt a dos pel·lícules, com Fruquet de Neu i Pactar amb els gats. La plaça de la Virreina també és un lloc molt, molt visitat, perquè també no només aquestes dues, sinó El Cuerpo, versió original subtitulada. Un dels espais que va visitar en Jordi per fer la investigació va ser Cinemascope, un espai graciosenc molt vinculat al cinema. Aquí no només va trobar-hi un expert, sinó també un director de curs i del documental L'home del metro. D'aquesta manera, visitant i preguntant, en Jordi ha recopilat anècdotes, vivències i secrets del cinema que s'ha rodat a Gràcia.